Doncs ens ha agafat en el moment en què estem al mig de la temporada i que segurament és el que tothom disfruta més, ja que ja hem deixat enrere l'inici de l'any, encara estem una mica lluny de la bogeria de l'estiu i de preparar la temporada següent, i els equips ja comencen a perfilar-se quins tenen opcions d'ascens, quins tenen opcions de descens, i bueno, jo crec que tothom és el moment en què està disfrutant més i ens l'han partit per la meitat i ens l'han aturat de cop. A nivell de futbol 11, tant juvenil C com Canet A, com infantil A com infantil C, estan fent una temporada fantàstica a nivell de joc, a nivell de resultats. Tots quatre van líders a les seves respectives categories i la veritat és que estic molt satisfet de la temporada que estan fent. També vull dir destacar doncs, que els equips de primer any de cadet infantil estan fent una magnífica temporada a les seves respectives lligues, tenen els descensos molt allunyats i la veritat és que estic molt satisfet dels nou equips de futbol 11 i de l'evolució que han estat tinguent en els últims mesos i el creixement que han tingut individualment tots i cada un dels futbolistes que en formen part. No sé com acabarà, la veritat. No en tinc ni idea. El que sí que puc esperar o desitjar és que acabi de la manera més justa que trobin o de la manera més justa possible. Jo no trobaria gens just que es donessin els resultats per acabats o es donessin les lligues per perdudes i els resultats nuls. Són dues opcions que no crec que siguin equitatives per tothom ni justes per tothom. És possible trobar fórmules intermitges? Jo crec que sí. Portem el 70% dels partits jugats. Tots han jugat contra tots, almenys a la primera volta. Pot ser una opció. I, evidentment, el millor seria poder acabar les competicions, encara que fos en un format diferent al que és habitual, però espero que s'hi pensin de veritat i que trobin una manera on hi hagi ascensos i descensos i que puguem almenys guanyar-nos el nostre dret aspirar-hi, que hem estat el 70% de la Lliga doncs, lluitant, passant calor, patint lesions. Seria molt injust que això acabés sense premi per ningú i sense premi per l'esforç dels nens durant tota la temporada. Bueno, ha hagut de ser una adaptació ràpida, perquè ha sigut un estiu ràpid i mogut, però bé. De fet, ha ajudat molt que la gent del club, començant per la Junta, passant per en Javi, tots els altres membres del club, en Quim, els entrenadors, tècnics, famílies, jugadors, el grup humà grec del club és extraordinari i està anant cap a la bona direcció. Cada vegada els lligams doncs, són més forts, ens entenem millor, i això ha ajudat molt doncs, que cregui realment en aquest projecte. Crec que té un molt bon futur. Crec que una prova d'això és que els jugadors que estan actualment al club volen quedar-se i els jugadors que en els últims anys han marxat doncs, volen tornar. No? I aquestes per mi són les dues senyes d'identitat que fan que un projecte i un club doncs, es vegi si van en la bona direcció o no. Per mi és un objectiu i crec que ja estem arribant molt més ràpid del que jo pensava. Futbol Base es troba en un procés embrionari del que d'arriba a ser. Hem començat tot just aquest any amb el nou projecte, aquest estiu passat, i bé, crec que s'han notat doncs, millores importants i l'any, la temporada vinent, seguint amb aquest pla que s'ha creat, doncs hem de fer un pas més endavant. És important que el futbol base tingui paciència, no han d'haver presses, no hem de saltar doncs, més passos dels que toquen per voler accelerar i trobar resultats. Així que estem anant pel bon camí. Ha sigut un molt bon primer any i això fa que el llistó estigui en una posició elevada perquè l'any que ve ens haguem de superar i introduir totes aquestes millores que nosaltres considerem. Actualment el futbol 11 del Figueres el formen uns 160-170 jugadors aproximadament.
dels quals el 85% són de la comarca de l'Alt Empordà. La, la resta arribem a zones doncs, tan, tan llunyanes com poden ser Blanes, Girona, Palamós, Molla de Montgrí. La veritat és que molt satisfet de que el Figuera sigui, sigui una primera opció per a molts jugadors, no només de la comarca, sinó també de la resta de la província. Això vol dir que les coses s'estan, s'estan fent molt bé. Bueno, la, la... que hagi debutat Marranyer, que hagi anat convocat Pau Baró, és una mostra de la bona voluntat dels tècnics del primer equip i la direcció esportiva del club de que s'aposta pel, pels jugadors joves, pels jugadors que surten de, dels juvenils del club. També és una mostra doncs, que els juvenils del club estan suficientment, tenen suficientment qualitat com per anar amb el primer equip. Haig de destacar tota la feina que no es veu, que és que un munt de jugadors cada setmana, rere setmana, doncs van entrenar amb el primer equip del nostre juvenil A, del nostre juvenil B. I en fi, això és positiu. Ara bé, no és la fita que hem d'arribar. Jo crec que el club el que espera i el que vol és que jugadors del futbol base de la Unió, juvenils, doncs s'incorporin al primer equip de forma permanent, no només que vagin convocats. I això no només és responsabilitat del primer equip, sinó que també és responsabilitat del futbol base. De crear estructures i crear les condicions necessàries per tenir jugadors bons que puguin anar amb el primer equip, però que s'hi quedin. Això no és fàcil i requereix temps. La base necessita molt de temps per fer les coses bé. I jo crec que estem en la direcció correcta. Sí, la veritat és que doncs, dintre d'aquesta planificació de crear les condicions necessàries perquè el futbol base sigui un referent i pugui proporcionar jugadors al primer equip, doncs una de les coses és que el juvenil estigui en una categoria on la competició sigui molt més similar al que és la tercera divisió i el salt no sigui tan, tan gran. Crec que en els propers anys, si pot ser l'any vinent, la pròxima temporada, doncs puguem gaudir d'un ascens preferent i recuperar la categoria. Així ho estem planificant, així ho estem estructurant i l'objectiu és aquest, que el juvenil A pugui estar nacional en un o dos anys.